Mentre la pandèmia continua amenaçant la salut de les persones, el Tribunal Suprem ha decidit actuar com si fos un virus, negant una evidència històrica, cultural i lingüística avalada pel món científic, per la filologia universal i per la universitat. La gran quantitat de sentències dictades sobre la unitat de la llengua no ha deturat els magistrats a tornar a fer el ridícul. Com diu l'actual alcalde de Simat, el periodista Víctor Manzanet, no hi ha cosa, obrim cometes, no hi ha cosa més estúpida i al mateix temps perillosa que un polític d'extrema dreta es disfrace bé amb una toga o amb una sotana. En temps de llibertat, ningú no ens pot negar la nostra normalitat cultural per molts tribunals que pretenguen fer-nos callar.